Si mireu una fotografia vostra de fa 10, de fa 15 anys, heu canviat? Sou la mateixa persona? Hi ha canvis a nivell psicològic i a nivell físic que noteu? Diem que a nivell físic sempre hi ha canvis, el cos està constantment regenerant-se, però és que a nivell psicològic també podem haver canviat. Podem haver deixat la colla d'amics o la parella perquè no el reconeixíem. Podem haver canviat de passatemps. Llavors, si hem canviat, o si alguns hem canviat tant, per què considerem que som les mateixes persones? Avui parlarem sobre la identitat i ho farem amb dues imatges. La primera és la imatge del temple del pavelló daurat de Kyoto, el Kinkakuji, i la segona és amb el vaixell de Teseu. Ara no us explico quina és la relació perquè l'abordarem al final. M'hi acompanyeu? Plutarc, l'historiador grec, explicava una anècdota que va treure de polleguera als seus contemporanis. I és que diuen, no, la llegenda diu, que després que Teseu vencés el Minotaure a l'illa de Creta, va retornar amb la seva embarcació. Aquella embarcació va ser tan lloada a la costa de la península grega que van decidir deixar-la allà mateix. Però és clar, l'erosió del temps va fer estralls en aquest vaixell i a poc els grecs van decidir que anirien substituint algunes de les peces d'aquesta nau. Potser primer van començar per la coberta de fusta, després les veles, el timó. La qüestió és que setmana a setmana, mes a mes, hi van haver canvis, fins que en algun moment no hi restava cap de les peces originals d'aquella embarcació que havia portat a Teseu a lluitar amb el Minotaure a Creta. En aquest moment, els grecs van començar a plantejar-se si aquella embarcació era realment l'autèntica embarcació, l'embarcació de Teseu. Van conformar dues línies de pensament. Com us podeu imaginar, hi havia els que afirmaven que aquella podia ser anomenada la nau de Teseu i aquells altres que deien que de cap manera aquella nau que es trobava a la platja, a la costa grega, podia ser anomenada com a tal. Els que ho afirmaven deien que la transformació havia sigut gradual. No havia estat un canvi brusc, sinó que a poc s'havien anat transformant, s'havien anat canviant les peces i el resultat havia sigut d'una continuïtat i d'una progressió en el temps. Els que deien que no, afirmaven que, com que no hi quedava cap peça, no tenia cap sentit dir-ne la barca de Teseu. Ara bé, els segons tenen un altre problema, i és determinar en quin moment els canvis graduals fan que aquella nau no sigui la nau de Teseu. I m'explico. Els segons van ser molt avançats al seu temps, perquè actualment hi ha una àrea de la lògica difosa, o la fasi lògics, que estudia precisament això. Ja us posaré un exemple perquè tingueu clar de què tracta la fasi lògics. La fasi lògics intentaria determinar, per exemple, quan algú és calb. I vosaltres direu, home, però és molt fàcil. Una persona calba és aquella que no té cabells. Sí, d'acord, però si té 1, 2, 3, 4, 256, 1080 cabells, podem parlar d'una persona calba? A partir de quin nombre exacte de cabells podríem dir que algú és calb? Potser no hi ha un nombre. En tot cas, aquests són els descobriments que intenta fer la lògica difosa. Així que, d'entrada, estaríem més inclinats a pensar que l'equip del sí està més encertat perquè parla d'una continuïtat física, per tant, que els canvis que hi ha hagut en l'embarcació és veritat que hi són, però són canvis que no han alterat tota l'estructura de la nau, sinó que a poc s'han anat canviant, s'han anat substituint, però amb la finalitat de mantenir la nau. Ara bé, anem més enllà. Posem un exemple encara més complicat. Imaginem-nos ara que tenim la nostra nau amb totes les peces substituïdes. I aquesta serà la nau A, el vaixell A. Imaginem-nos que amb les peces que s'havien deteriorat, amb les peces que no en fèiem res, en comptes de llançar-les, construïm una segona nau, la nau B. La pregunta del milió serà: quina de les dues naus podem considerar l'autèntica nau de Teseu?
I aquí la disputa, com us podeu imaginar, també està servida. Ara bé, la seva resposta potser és una mica més senzilla, fins i tot que en el primer cas. I és que, ras i curt, dependrà de què entenem nosaltres per nau de Teseu. El context serà de vital importància. Si nosaltres entenem per nau de Teseu l'embarcació que es troba a la costa grega i que progressivament ha anat canviant de peces, llavors la nau A és la nau de Teseu. Si nosaltres el que entenem com a nau de Teseu és l'embarcació que va tocar, que es va amarrar a l'illa de Creta, doncs llavors el que sí que necessitarem és plantejar què és la nau B. Llavors, en aquest cas, depèn molt del context, de què vulguem nosaltres descriure com la nau de Teseu. Finalment, m'agradaria abordar el tema que ja he presentat al principi, que és el tema del pavelló daurat. El pavelló daurat és tota una institució arquitectònica i religiosa de Kyoto, del Japó de Kyoto, i és que aquest edifici va ser cremat en diverses vegades, però la construcció original data del segle XIV. De totes maneres, aquells que hem anat a visitar el temple del pavelló daurat, el Kinkakuji, a Kyoto, hem vist una versió bastant diferent que la del segle XIV. És el cas que un monjo budista jove, i tot això, si us agrada la literatura, està novel·lat per un llibre que pren aquest títol i que és de l'escriptor Yukio Mishima, doncs deia, tot això està novel·lat, però un jove monjo budista va ser el responsable a la dècada del 1950 de cremar aquest temple perquè deia que era massa vell. Vell de bellesa. Llavors, el poble japonès va decidir reconstruir-lo, però al cremar-se ni tan sols van utilitzar els mateixos materials ni la mateixa estructura. Allò que fa que el nou temple daurat sigui reconegut o identificat com a tal és que està ubicat en el mateix lloc. Pels japonesos això no és un problema, i ara m'agradaria llançar-vos una pregunta. Penseu que aquest Kinkakuji, aquest temple daurat, aquest temple del pavelló daurat nou, és l'autèntic temple del pavelló daurat? Podeu plantejar la qüestió amb els termes del vaixell de Teseu, si això us ha d'ajudar. Moltíssimes gràcies i a reveure. A veure, que sembla mentida que en plena era digital, en ple segle XXI, us haig d'explicar. Si us agrada un vídeo, li poseu un like i us feu un comentari molt maco, podeu dir «Tio Jonas, ets un crac!» I també podeu clicar aquests vídeos que tenim aquí, que surten. Vinga, subscriveu-vos, sobretot subscriveu-vos!